El model que hem dissenyat és un molt bon model, està donant uns resultats importants, per nosaltres molt bons, i per tant seguirem en aquesta dinàmica, ajustant, com deia molt bé la regidora, ajustant aquells punts que encara són relativament crítics perquè hi ha una producció més gran d'envasos, que és el que hauria d'anar passant per altra banda, eh? Per altra banda, nosaltres el que hauríem d'acabar tenint és molts menys contenidors de rebuig, que en diem, d'això de material intriat que va a l'abocador, per acabar tenint molts més contenidors d'envasos selectius, que voldria dir que tothom o la majoria de la població està fent la recollida selectiva. A veure, la campanya d'Envàs on Vas tenia un plantejament publicitari, diguem-ho així, de màrqueting molt específic, que era disminuir la quantitat d'impropis que es recullen en la gestió dels envasos selectivament. Per tant, si recordeu la campanya, el mateix lema d'Envàs on Vas era dir: primer es havia de saber si allò era un envàs o no era un envàs, eh? Aquesta campanya encara no està avaluada, els números que nosaltres disposem encara no està avaluada per part de l'Agència de Residus, que és qui maneja totes aquestes dades, ni pel mateix Ecoembalajes, que és qui promocionava específicament la campanya, però sembla que ha tingut un efecte de disminuir part dels residus impropis que estaven en els contenidors de recollida selectiva de plàstic. Vale? De plàstic, perdó, d'envasos. Jo mateix acabo de cometre l'error típic i característic que cometem tots, que és pensar que els contenidors de color groc són contenidors de plàstic, quan els contenidors de color groc són contenidors que especifiquen clarament que són d'envasos. Vale? Per tant, sembla que la millora en la recollida ha estat important. Jo insisteixo, de totes maneres, en el cas específic de la ciutat d'Olot, que és del que estem parlant avui, és que, com que el canvi ha anat una mica més lluny, perquè el que hem canviat és els contenidors, i el que hem posat és uns contenidors que permeten, de la mateixa manera que permeten abocar una bossa d'envasos, permeten abocar una bossa de rebuig, es dona una certa confusió en els moments en què el contenidor de rebuig pot ser ple, etc., a dir: és igual, ho poso en el contenidor d'envasos. No, sisplau, no és igual, poseu-ho en el contenidor de rebuig si hi ha rebuig, i envasos si hi ha envasos. A veure, nosaltres la campanya ens la mirem des d'un punt de vista de sacsejar les voluntats. O sigui, el que podem dir d'aquesta campanya és que no ha deixat a ningú indiferent. I des d'aquesta perspectiva pensem que és bo. Per què? Perquè hem tornat a posar els envasos, la recollida selectiva, primera línia de discussió, sigui en positiu, en negatiu, amb les controvèrsies que hi ha hagut amb la campanya i tal, però hem tornat a parlar de la recollida selectiva, que si no és amb aquests nivells de provocació, deixeu-m'ho dir així, doncs és un tema a no dir, és un tema que tendim a parlar-ne poc perquè no li interessa gaire gent, eh? Per tant, des d'aquesta perspectiva, sí, ens ha fet un favor, perquè hem tornat a estar a primera línia, per entendre's, i en alguna gent, jo crec que en bastanta gent, se li ha tornat a despertar la necessitat de dir: home, puc fer la recollida selectiva. Hi havia gent que et deia: i el gris on és? No, no hi és, però no hi és perquè aquesta campanya, que sí que ha tingut tots aquests efectes positius que comentava en Francesc, des del punt de vista de la conscienciació, etc., també és veritat que pot haver provocat alguna confusió si creiem que era a nivell general, diríem, eh? És a dir, el gris a la ciutat d'Olot no hi és, per nosaltres seria El de verd que va a rebuig, l'abocador, el verd. sí. Hi ha algunes coses que clarament no van en el contenidor d'envasos, eh? No van al contenidor d'envasos groc, ni els envasos de vidre, ni trossos de vidre, ni restes de vidre. No hi van els trossos de paper, ni cartró, ni totes aquestes coses. No hi van els cables elèctrics. No hi va una cosa que potser és la que més tensió crea en aquests contenidors, que són els bolquers, i sobretot els bolquers bruts, eh? No hi van ni les radiografies, ni les joguines, ni els cascos de moto, ni els trossos de persiana. Això són coses que ens trobem, no diria permanentment, però sí d'una manera no estranya, en aquest tipus de contenidors, eh? A la ciutat d'Olot no és un problema, però al reste de la comarca no hi van els plàstics que emboliquen aquestes bales que veieu pels camps de farratge, un cop el no sé què, això no va en el contenidor de plàstic, eh? Per tant, són, diguem, aquestes coses així grosses, eh? No hi va la planxa de fer el peix a la planxa un cop s'ha fet malbé,
Això va a la deixalleria, no va en el contenidor d'envasos. Les safates de carn que són por expand i que són d'alumini, aquestes van en el contenidor d'envasos. El consum té un efecte diferent sobre la gestió de les escombraries. El consum té un efecte de disminució de la quantitat d'escombraries que es generen. Vale? Per sort, fins avui, no ha tingut una disminució, per sort, ho dic des d'un punt de vista de selecció de residus, eh? Fins avui no ha tingut un efecte en la disminució dels residus seleccionats. O sigui, a pesar de que baixa la producció de residus, se segueixen seleccionant els mateixos residus que seleccionaven els altres anys. Nosaltres recollíem fins avui, amb el sistema que teníem, el que es pot considerar el 20% dels envasos que es posen en el mercat. Per tant, vol dir, de la bossa d'escombraries convencional que fem cada un de nosaltres a casa nostra, doncs hi ha un percentatge d'envasos i en recollim el 20% d'aquests. Amb aquest canvi de sistema hem passat a recollir-ne el 60%.